hem preparat un test perquè sapigueu què és el pitch and pat. Què és el pitch and pat? A. Un esport. B. Un producte de neteja miraculós del Teletienda. C. Una cançó dels Rolling Stones. Què m'has dit? Sí? El primer, l'A. El número A. M'encantaria dir la B, però va ser la A, no? És un esport, sí. 2. Cal ser soci d'un club de pitch and pat per practicar aquest esport? A. Sí. B. No. La primera norma dels clubs de pitch and pat és que no es pot parlar dels clubs de pitch and pat. C. La C. No. B, no. Jo penso com ell. Molt bé, és la B. Vale. És la B. 3. Quina és la distància màxima en un forat de pitch and pat entre el lloc de sortida i el forat? A. 120. B. 500 metros. C. No hay máximo. A ver, espera. No, espera. A ver, és que... No hi ha màxim. Jo crec que deu ser que no hi ha màxim. És la A. És la A. Oh. Muy bien. Muy bien. Ciutat en totes de porra, no? Molt bé. Molt bé, has guanyat una invitació per 2 persones per jugar a pitch and pat un dia. Pat. Isabel, és... Mira, no hauria de sorprendre alguna cosa.